Doncs jo el divendres vaig veure Maties en Maxim i em va agradar molt. També és cinema d'autor totalment, o sigui, està dirigida, el guió i tot és del Xavier Dolan, es diu, que ja és la seva 8a pel·lícula aquesta, només té 30 anys, però realment ha fet un cinema que té el seu llenguatge propi, que a molta gent diu que és un cinema molt egocèntric, no? Que és molt el seu punt de vista, però jo crec que això és la gràcia, no? Poder expressar i donar el teu punt de vista i estar orgullós del que fas, que ho fan altres autors com Woody Allen i no són criticats. Després, respecte a l'argument, sé que a Maties i Maxim, a la portada surten dos nois i ja molta gent diu, ostres, la pel·lícula és sobre la homosexualitat i no és això, és una pel·lícula sobre l'enamorament, sobre com, sense venir a cuento, tens uns sentiments que et venen i tu reacciones d'una manera o d'una altra, no? I això és una cosa que li ha passat a tothom i trobo que és una pel·lícula que t'entra dins i que molta gent pot empatitzar. Són pel·lícules petites però fetes amb molt d'art i sobretot també està molt bé com experimenta amb els plans, amb la fotografia. He vist també moltes de les seves pel·lis són com videoclips una mica exagerades, no? les personalitats, també treballa moltíssim els personatges. No sé, a mi m'ha agradat molt i m'agradaria veure tota la filmografia a partir d'ara, crec que ha sigut un descobriment. Maties en Màxim, la fem fins al dijous, o sigui que jo us animo que vingueu a veure-la i està només en Bosset bé perquè tracta això dels idiomes, perquè ells parlen alguns en francès, uns altres en anglès i com aquesta barrera de l'idioma a l'hora de relacionar-se entre si a Canadà, perquè és de Canadà, que no ho he dit, perdó, està molt bé veure com també a l'actitud es nota això, la manera de parlar i quin idioma parles. I per això s'ha de veure en versió original i entenc que no ho hagin doblat. I no res, això, us animo molt a que la vingueu a veure. Fins ara. Avoir 30 ans, avoir encore le temps.